Vale, anem a continuar en programació veient vist ja els quatre apartats estos de les quatre característiques bàsiques del llenguatge de programació orientat a objectes, que era l'abstracció, l'encapsulament, herència i polimorfisme. Anem a veure tres cosetes que ens hauran quedat per ahir. Val? Parlarem d'atributs estàtics i mètodes estàtics també. Mètodes estàtics sí que han aparegut. Atributs estàtics sí, però veurem ara, diguem, la utilitat i com declarar-los i tal. Diu, atributs estàtics. Diu, els atributs que hem vist fins ara en una classe es diuen atributs d'objecte, però també n'hi ha els atributs de classe o estàtics. Els atributs d'objecte són els que hem vist fins ara. Un atribut objecte pot tenir un valor diferent per a cada objecte de la classe. Si tenim la classe alumne i tenim nom, cognoms, edat i tal, per a cada objecte de la classe alumne tindrà un nom diferent, una edat diferent i tal. Val? Per això es diuen atributs d'objecte, perquè cada objecte de la classe tindrà un valor diferent. Però també estan els atributs de classe o estàtics. Diu, i un atribut de classe o estàtic té només un únic valor independentment dels objectes que es creen de la classe. Per exemple, si jo de la classe alumne volguera posar data de l'examen de la tercera avaluació i ho poso en la classe alumne, tots els alumnes tenen la mateixa data de l'examen. Val? Per tant, eixe camp serà estàtic. No? I el definirem així. Per veure més clar, tenim... caram, això se me posa així. Diu, si recordem això de les fotocòpies, val? Així la classe client, recordem que era com una plantilla plastificada, no? De forma que ahir no podíem escriure coses, i les fotocòpies eren els objectes, i en aquests objectes sí que podíem posar aquestes cosetes de... vale? Eren atributs no estàtics, per tant, són atributs d'objecte i cada objecte pues, podria posar les seues dades. Val? Vale. Pues ara anem a pensar que per darrere de la plantilla esta sí que podem escriure coses. Val? I aquestes coses no van a fotocopiar-se. Diguem que la fotocòpia és només per una cara, per la de baix, i per tant, per la part de darrere, pues, imaginem que està això per ací i que sí que podem escriure per la part de darrere. I podem posar coses, per exemple, com la quantitat de clients que tenim, la quantitat de fitxes o fotocòpies que hem fet, que són tres, val? Podríem posar la data en què teníem el primer client, pues, per a tots els clients és la data del primer client és la mateixa. O un percentatge de descompte que s'aplica igual per a tots els clients, per a tots els clients vull comptar el percentatge de descompte. O vull guardar-me el deute total de tots els clients. Val? Estes coses, no, això no té sentit per a cada client. Per tant, això ho haurem de definir com atributs estàtics. Són atributs, diguem, de per darrere de la fotocòpia, que en la classe sí que podrem escriure'ls, però no se fotocopien per a cada objecte. Val? Bé. Vale, pues anem a veure com es faria això. Veiem un exemple. De la classe client tenim un DNI, per exemple, un nom, un telèfon, que per a cada client sí que tindria un valor diferent del DNI i tal. Però definim un valor, que és, per exemple, la quantitat de clients que tindrem en general, que així sí que serà estàtic. Val? Li posem la paraula estàtic davant i ja ho tenim així fet. Ara, imaginem el mostrar dades que n'hi havia de per ahir. Si volem mostrar les dades d'un client, pues així ens posaríem este client té el DNI i posàvem this.dni. En eixe this accedíem a l'objecte en qüestió, al client en qüestió. Val? Si des del main teníem el client, doncs eixe this era el client.dni. Val? Però si així volem mostrar quants clients n'hi ha en total, doncs com accedim a eixe quantClient? Amb el nom de la classe, .quantClient. És a dir, als atributs no estàtics accedim amb el this. Als atributs estàtics accedim amb el nom de la classe. M'explica? Okay. Vale. Igual com el this era opcional, així la classe també és opcional, el nom de la classe és opcional. Val? Però bueno, és recomanable posar el this i és recomanable posar el nom de la classe. I si intentarem accedir des de fora de la classe, val? Des del main, intentarem accedir a eixe quantClient, com ho faríem? Nom de l'objecte, punt quantClient, perdó, nom de l'objecte, punt DNI, però per accedir a eixe quantClient sí que ho haurem de fer en nom de la classe punt quantClient. No sé si m'hi ha el que estic dient, però... Val?
Des de fora, nom de l'objecte .dni i nom de la classe .quantClick. Val? Bueno, és a dir, així tenim en el main, dic, vale, jo accedisc a aquest quantClick i li poso 0. I li dic nom de la classe .quantClick igual a 0. Ara me crea un client i jo accedisc al DNI. Com s'accedia a l'atribut DNI? Amb el nom de l'objecte, punt, atribut. Però a un atribut estàtic jo accedisc amb el nom de la classe. Val? Com ja m'he creat un client, dic, vaig a incrementar en un esta quantitat de clients. I dic, client.quantClick més més. I ara si me mostra les dades de client 1, doncs me mostrarà les dades d'eixe 555 i que tinc un client fins ara. El mateix per al 2. Me crea un client i jo li poso el DNI i tal. Incrementa la quantitat de clients. Mostra el client 2 este i me mostrarà el 666 i que ara tinc dos clients. Val? Digues. Ahí, per exemple, en lloc d'estar tu pendent del client.quantClick, quan fem un new client, es podria estar ahí el... Correcte. Eixa sentència. Sí, senyor. De fet, ho faré... Sí. Seria en el constructor, sí, sí. No? Sí, el correcte. Val, i ho farem així. Val? Així era simplement un exemple per accedir des de fora a un atribut estàtic. Val? Però tens tu raó. És a dir, si cada volta que fem un new client tenim que incrementar això, posem això dins del constructor i ja està. Val? Així no tenim el constructor, però bueno, després ho farem així. Val? Era simplement un exemple per accedir ahir. Dius, si intentarem accedir a un atribut estàtic a través d'un objecte, mos va deixar, però mos va donar ahí un avís de que no té massa sentit fer això. És a dir, del client 1 mostra'm quants clients hi ha. No té sentit, la quantitat de clients no és de client 1, és de tots els clients. Val? És a dir, això ho podrem fer, però mos va donar ahí un avís. Si ara vinc així i li dic pues, la classe class client i li dic que té un string nom però té un estàtic, no sé, un descompte, un int descompte, perquè és per a tots els descomptes iguals, per a tots els clients igual, jo puc fer client cli1 igual a new client i client cli2 igual a new client. Jo, per a canviar-li el nom d'un client, doncs dic cli1.nom igual a Pep, i cli1.cli2.nom igual a Pepa, però eixe descompte és igual per a tots els clients, per tant, jo he de fer client.descompte igual al 10% de descompte. Si jo fera cli1.dte igual a 12, val? Així me trau un avís, me deixa fer-ho, però no estaré jo canviant el descompte per al client cli1, estaré canviant el descompte per a tots els clients. Val? Si jo ara mostrara, faig un sout de cli2.dte, val? Pues així el mateix, estic accedint al DTE a través d'un objecte, no té sentit. Val? És només, no és que se copie el 12 per a tots, sinó que és només un valor per a tots els clients. Val? Si em dona un avís i em diu, estàs accedint al camp estàtic DTE, estàs accedint a un camp estàtic a partir d'un objecte. No, no es fa així, no. Se fa a partir de la classe. Val? Te deixa fer-ho, però te dona un avís. Val? Molt bé. Per a què s'utilitzen aquests atributs? Pues, per exemple, per a definir constants. Val? Igual que així, clar, així fora en el main, així fora, no posàvem així les constants i li posàvem, si ho cregueu, i li poseu ahí estàtic. Recordeu que posem així final, estàtic, o estàtic final, no sé, la quantitat de files igual a 10. Si recordeu que fèiem això? Les variables globals li posàvem l'estàtic. Val. Això és perquè estem posant així en la classe esta principal, la classe proves, que clar, no anem a tindre objectes de la classe proves ni res d'això. És simplement eixe valor que és igual... Clar, és que aquesta classe és un poquet especial perquè no anem a tindre objectes d'això. I, per tant, se li posen, com només anem a tindre un valor per eixe files, doncs, pues, estàtic. Val? Val. Per tant, per a definir constants o així en la classe eixa client, doncs jo vull això, estàtic
pues, no sé, el nom de l'institut, no, bueno, el nom de l'institut, no, el nom de l'empresa, igual, o el IVA, no ho sé, estàtic, el IVA, que és final, el IVA és igual per a tots els clients, doncs és un 21%, int. Val? Si jo no li posara l'estàtic este, pues, voldria dir, bueno, al final, pues, bueno, no, no té massa que veure, no és el mateix el final que l'estàtic, però bueno. Així jo podria dir que cada client se li va poder aplicar un IVA distint. Diu, no, jo vull que tots els clients tinguin el mateix, és estàtic. Val? Si, a més, vull que no se puga canviar eixe IVA en el programa, pues li posaré final. Val? Però al final és que no se puga canviar. I l'estàtic és que tots els clients tinguin el mateix IVA. Val? Definir variables amb el mateix valor per a tots els objectes de la classe, doncs, per exemple, això, eixe descompte, doncs vull que, vale, que se puga canviar després, però que tots van a tindre el mateix. Val. En l'exercici que esteu fent, en la classe player esta que teniu, n'hi ha uns punts de vida, int, no sé si l'heu dit PB o el que siga, perquè cada jugador tindrà els seus punts de vida, però també hi ha uns punts de vida inicials que van a ser iguals per a tots els objectes, per a tots els jugadors. O sigui, quan se crea un jugador, ha de tindre 100 punts de vida. No? I aquest 100 pues, s'hauria de guardar en un estàtic int punts de vida inicials igual a 100, per exemple. Val? Una cosa és els punts de vida inicials que tots els jugadors inicialment van a tindre 100 punts. Val? Esta variableta, quan se crea, s'inicialitzarà a això, val? Però després este anirà canviant per a cada jugador. M'explica? No sé si heu arribat a aquest punt, però bé. Bueno, tant, no n'hi ha que confondre una variable en l'altra. Fer un comptador d'objectes de la classe, el que estàvem fent, val? Pues cada volta que se passa un new client, vull que me diga, ja en tinc un, ja en tinc dos. Pues com havia dit Joan, així, en el constructor, bueno, ContentPlayer era el client. I això li llevem. I fem el constructor. Vale. I així podíem tindre... Bueno, me l'ha creat així. Així jo podria tindre un int quantitat de clients que van creant-se, doncs que inicialment siga 0, i cada volta que se faci un new client, entrarà per ací, doncs li diré cucli més més. Però aquesta quantitat de clients ha de ser estàtic, perquè aquesta quantitat només vull que una quantitat de clients. Val? I com accedeix a aquest cucli? Doncs o bé amb cucli o bé amb client.tal. Val? El nom accedeix amb el disc, a l'estàtic accedeix en el nom de la classe. I, bueno, més utilitats. Pues exercicis. Fitxa la classe cotxe, l'atribut quantitat enter, on guardarem la quantitat de cotxes que tenim, quantitat d'objectes creats, bueno, el que acabem de fer ara, però en la classe cotxe. Pues vindrem així al concessionari este i agarrem la classe cotxe. La classe cotxe. I en el constructor, clar, si tenim diversos constructors, ho hauríem de fer en tots. Val? Tenim la classe cotxe, el constructor. Així, doncs li hauríem de dir, bueno, primer li posem el camp nou. El cotxe, els atributs, doncs li posem el quantitat de clic, perdó, quantitat de cotxes és quantitat. Quantitat va ser un enter, int i estàtic, perquè per a cada cotxe no vull una quantitat, la quantitat total. I així la puc ja inicialitzar, de moment tinc 0. Pues ara me'n vaig al constructor o constructors i cada volta que tal, vamos, així si un constructor crida a un altre, este constructor crida a este altre constructor. Este constructor no crida a ningú. N'hi hauria que anar en compte en això. Val? Quants constructors tinc? Només tinc estos dos constructors. Tres constructors. Pues en este, per exemple, jo així diria cotxe.quantitat més més i que este d'ací
cride al this y ya estaría, ¿vale? Este constructor me va a cridar a este altre me crida a este. Pues tan si me criden desde este, como desde este, como desde este, yo incrementaré la cantidad de coches, ¿vale? ¿Sí? Sí. Vale, pues este sería el ejercicio 23. Bueno, este es el ejercicio 23 y también el 23 también sería este de así. El 24. Modifica la clase coche para que se actualice el nuevo atributo cuando calga. Con que es un contador, caldrá iniciarlo e incrementarlo. Vale. Pues no res. Este es el 24. ¿Vale? Inicializarlo, ya la misión inicializad allí, en la definición, incrementarlo si queréis. Por tanto, en el constructor, este sería realmente el 24. Ya lo empecé. El 25, fes proves creant diversos coches, también de segunda mà, posteriormente muestra el valor de la atribut quantitat para comprobar que funciona correctamente. Vale, pues anem al concessionari. Y así tenemos estos ejercicios anteriores. Anem a posar això d'ací también los ejercicios anteriores. Es decir, este sí. Ejercicios anteriores. Y este. Tot això també. Exercicis anteriors, podem fer així. Vale. Vale, doncs anem al main i ara fem un cotxe C1 igual. Bueno, així m'haurà donat un error perquè el cotxe C1 ja estava. Vale. Bueno. No tenia que haver posat en la mateixa funció, però igual dona. Va. Cotxe C21. Igual a new cotxe, i així podríem provar un altre cotxe C22, igual a new cotxe, però cridant a un altre constructor, però per no posar els paràmetres, doncs això. I anem a crear també un cotxe de segona mà, un cotxe de segona mà C23 igual a new cotxe de segona mà, no sé si també té constructor sense paràmetres, no té constructor segon, cotxe, no, no pot ser el tipus donat, string, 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 4 strings i un enter, doncs bueno, 1, 2, 3 i 4 i un enter, 2, 3, 4, i un enter. I ara mostraríem la quantitat de cotxes creats. Sold, cotxe.quantitat, cotxes creats. Ho executem. I dos cotxes creats, mal. El cotxe de segona mà, no sé si no l'ha tingut en compte. Quan jo me creo un cotxe de segona mà, este m'està cridant a veure, 1, 2, 3, 4 i 5. 1, 2, 3, 4, és este. Me crida al super, que és 1, 2, 3, 4, 5 strings i un 0. Me crida este. Ah, doncs este no l'havíem tingut en compte, no? Sí, no té el super. Este no. Este no l'havíem tingut en compte. Havíem tingut en compte este d'ací i este, però este no. Doncs este el que podríem fer és que mos cridara també el this que cride al constructor sense paràmetres,
que realment el que estàs fent és inicialitzant això i ja estaria. Provem ara. Vale, ara sí que em diu que hi ha tres cotxes creats. Sí? Sí. Molt bé. Vale, ja estaria això. Mètodes estàtics. Pues igual que tenim mètodes no estàtics que accedeixen als atributs no estàtics, doncs tindrem mètodes estàtics per accedir als atributs estàtics. És a dir, si recordem, abans de veure la programació d'objectes, quan declarem funcions, doncs diem, poseu l'estàtic ahí, tal, i si ho cregueu que posem l'estàtic. Doncs realment estàvem fent aquestes funcions per, diguem, per la forma de cridar aquestes funcions. A veure si s'entén això. Els mètodes estàtics pertanyen a tota la classe, igual com els atributs estàtics, no a cap objecte en particular. És a dir, treballen en tota la classe, no treballen en algun objecte. Per això s'invoquen sense posar el nom de cap objecte davant. Declaració i invocació dels mètodes estàtics. Imaginem la classe client que té aquest atribut estàtic, quantitat de clients, i té un atribut normalet, normal, d'objecte, el DNI. Doncs els mètodes get, set, etc., doncs no tenen l'estàtic, el get i set DNI, i per tant poden accedir al disc perquè van a ser cridats, és a dir, jo com accedisc al get DNI? Amb nom de l'objecte, punt, get DNI. Doncs aquest get DNI no pot ser estàtic, perquè estàs cridant-lo amb un objecte. Però si jo vull cridar a una funció que se diga quants clients, i això quants clients no té sentit dir-li així, ser tres punts quants clients, no. De la classe client, dis-me quants clients n'hi ha. Doncs com jo estic invocant aquesta funció no en el nom d'un objecte, sinó en el nom de la classe, doncs això quants clients haurà de ser estàtic. És a dir, quan posarem estàtic o quan no? Doncs com volem cridar la funció? Posant el nom de l'objecte o sense posar el nom de l'objecte? Si volem posar el nom de l'objecte, no és estàtic, perdó, i si volem posar el nom de la classe, doncs serà el mètode estàtic. I en un mètode estàtic no podem utilitzar el this. Per què? Perquè aquest this substituïa a aquest nom d'objecte. Però així, aquest this, això no és un nom d'objecte, no té sentit. És dir-li, així tu estaries dient, agarra una quantitat de clients d'aquest objecte en concret. No, aquesta quantitat de clients és de tota la classe. Això potser mareja un poquet, ja duguem diverses hores de classe i tal, i potser mareja, però no és tan difícil. Només comenceu a fer una proveta, crec jo que no és tan difícil. De totes formes, si voleu que torni a explicar alguna cosa en algun exemple o el que siga, ho digueu. A veure, així s'havia posat. Sí, te mando alguna cosa ara, ara te pregunto, quan acabes. Però vale, ho llisc o m'ho dius ara? Te lo digo ahora, si quieres, es de esto en el juego. Vale, vale, pues digues, digues. Lo que hablabas de la vida inicial, sí. Pues eso, yo la puse, lo que dices, como estática, y luego para llamarlo, o sea, la llamo en el constructor, es la última línea, si te fijas, le asigna el valor de esa, de la estática, al dislike. ¿Es eso lo que hay que hacer? Constructor, a ver, si... espera. No sé ya dónde esté. La de probes mateixa, esta. Es decir, tú tens en la clase player esta, ¿sí? ¿Vale? Tú tens así el, punto de, el static punto de vida iniciales y una int... i un altre int, punts de vida, el que siga. I tu en el constructor del player, què dius ahir que tens? Dius this punt, punt de vida, exacto, igual a eixos punts de vida inicials. No? Player, player punt, punt de vida inicials. Correcte. Vale. Vale? Era eixa el dubte? Sí, tengo unos cuantos más, ahora luego cuando acabemos. Si vols, me voy a usar o lo digues. Sí, vale, pila. Digues. Cuando ataca en la parte del ataque, ¿vale? Sí.
La parte en la que el alien enloquece, esto si tienes más de 20 puntos de vida. Sí. Si el alien es el que ataca, sí que se usa eso. O sea, la parte en la que se suman más 3 sí. y se suman menos 3, ¿no? Pero si es el ataque de cuando se defiende, de cuando es atacado, ¿vale? Eso no... Ahí no implica res. Ahí no implica res. No. Solamente es cuando ataca. No cuando golpea, cuando ataca. Cuando es él el que comienza la ataque. Eso me refiero, correcto. No el ataque defensivo, vayámoslo así. Es decir, por tanto, vale. No ni a que claro, modificar el hit, ni a que modificar. Como no lo dices exactamente, pues claro. Ya, bueno, no està especificat clar de tot algunes cosetes, però és això, perquè penseu també un poquet o que ho feu a la vostra manera o que me pregunteu, ¿vale? Però bueno, no està tan mamaita. Luego, ¿sabes qué pasa? Que el Warrior, como sí. el controlar si el golpe es menor de 5, pasa siempre, tanto si es atacado como si es un ataque defensivo, pues ahí venía mi duda. Digo, si este sí lo hace, el otro también lo tiene que hacer. No. Dos veces. Està fet aposta perquè un modifiques l'atac i l'altre modifiques el hit. ¿Vale? Exacto, reimplementes l'atac i l'altre reimplementes el hit. Sí, así lo... ¿Vale? Més cosetes. Tenia alguna más, però no me acuerdo. Ara, quan me acuerde, te digo. Molt bé. Va, pues continuem amb això. Vale, per tant, estàvem en el cotxe... Bueno, no sé on estàvem. Ah, vale, mira, ja m'acordo. Ja... Vale. El tema de los equipos, ¿vale? Ya lo he hecho también. Sí. Y para el número de equipos al que pertenece el jugador, claro, al no haber visto esto de hoy, pues yo no lo he hecho así. Lo había hecho con un contador dentro de... Es que no te fa falta. A ver, voy a posar la tía esta. Vale, no lo había puesto. O sea, recorría el array y en los que, o sea, cuando no es nulo, pues suma uno. Entonces, todos los que son, pues suma uno. A ver, ¿tú tens en el main un array list de jugadors y un de equips o no? ¿En el main? Sí, o al menos no has arribat ahí encara. No, en el main no. Vale. Lo tengo en las clases, vale. Cada uno en su clase. Tu tens la classe player. Team. Player, team, sí. Vale. Team. Ahí tengo declarado un array list de personajes. Vale. Així estarà el nom, no? Del team. No? No té un nom, l'equip? Sí, sí, sí. I a més té un jugadores o players, o no sé com li hauràs dit. No? Espera, me lo pongo aquí. Un array list de... Jugador de players. Sí, array list de player. Exacto. I per altre costat, tu tens la classe player que tindrà el nom del jugador i els punts d'atac i els punts de vida, etc. I així li has posat també un array list d'equips o no? Equipos. Equipos, sí. Vale. I li has dit equipos. Un array list d'equipos, correcte. De teams. O de teams, vale. Sí, hacérmelo me lo hace, todo lo que pides, pero ya te digo, luego me he hecho yo una función que se llama número equipos, que recorro el array sí. y con un contador y claro, si team.getI no es nulo... Espera. ¿Qué es lo que vas a saber tú? ¿A cuántos equipos? ¿Qué? Pertenece al jugador, lo que pones entre paréntesis. En el equipos.size. Equipos.size. ¿Para qué recorres tú y fas un contador? Si es una array list, tú en el size, ahora ya lo tens. ¿Sí o no? Ya, sí. No hacía falta ni siquiera lo que hemos visto. De cantidad, o sea, como hemos visto de cantidad de clientes, ya, por pero... ¿saps? Así no cal porque ya lo tens. Pero a cada jugador, tú, si pertany a 5 equips, ¿vale? Tú así le poses... un equip, un altre equip, sí. un altre, equipos.size. Lo que passa és que, conforme estàvem mirant-ho, dius, sí, i així per què feia falta tal? Pues perquè jo així en el... ja no sé on estava mirant-ho, en el cotxe, en el concessionari,
Així, jo no tinc ninguna array list ni res, jo sí vaig creant-me cotxes arreu. Val? Jo vull tindre guardat en algun lloc quants cotxes m'estic creant-me. Si m'he creat un altre, però no estic guardant-me així ninguna array de cotxes ni de res d'això. Si jo en compte de guardar-los així me'ls estiguera guardant en una array list, doncs vale, doncs els saps, però... Saps? Si això estiguera en un bucle, vols crear un altre cotxe o en un menú? Pulsa així per a crear, no ho sé, jo vull saber quants cotxes han creat. Sí, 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 te entiendo. ¿Vale? Con el size puedo saber exactamente los que tiene, claro. Entonces, la pregunta es, en el tu string, que es donde tengo que, o sea, donde se tiene que implementar eso, ¿habría que hacer otra función que devuelva el size, digamos, no? Vale, lo que tenía que retornar el... A ver si trabé el enunciado, pero así... era este, no sé si es exactamente este. Bueno, guardo. Vale, el toString este. La fase 4. Fase 4. Todo el team, sí. Fase 4. Tal, player, así. O sea, pertany a dos equips o lo que siga. Eso. Vale. Exacto. Pues este será el toString del player. Correcto. ¿Vale? En el toString del player hauràs de retornar el nom, el punt de vida, el tal, i la parauleta pertany o pertenece a punt size de equips. Del teams.size equips. Pero habrá que pasarle el array list entonces al toString como parámetro. No, tú al toString le pases algún parámetro. No, por eso te digo. No. Ah, bueno, claro, pero como está definido como parámetro de la clase, claro. Lo puedo llamar tú con así, en el player este, tú tens el nom, els punts d'atac, els punts de vida i els equips. Pues tú en el toString li diràs return el nom més els punts d'atac més els punts de vida més el equips o this.equips.size. Vale, ahí es donde ¿vale? No, yo ya te digo, me hice una funcionica en la que con un contador pues recorría el array, pero ¿para qué? Pero ¿para qué? Claro, ya ho tens. ¿Vale? No es, es tracta de no reinventar la rueda, si ya está fet, pues sí, podría hacerlo, pero ¿para qué? Como en un vector normal, sí que tienes que claro, hacerlo. En un como es lo que más hemos usado, pues sí, ahí estoy todavía. Pero en un vector tampoco, porque en un vector, o bé, ya tienes el length, que también tienes el length. También es verdad, también lo tienes. O si todo el vector no el tienes ple, porque tú a primera hora te definís un vector decent y después vas omplint-lo poquet a poquet, pues ahí sí que necesites dur un contador para ver cuántas posiciones están plenas del vector. De la array. Así lo he hecho. Tú fíjate que he puesto que sea distinto de nulo. O sea, que va a contar las veces. O sea, los que hay y los que no, pues no. Ya. Vale, pues ya está. Sí. Vamos. Més cosetes. Luego, pues sí, había otra cosilla más que es fuera ya del juego. Que lo estuve mirando, lo que pasa es que, claro, no sé si lo vamos a ver. Eso que pone en el... En la programación de interfaces de usuario. Sí. Eso es multiclase. ¿Multiclase a qué te refieres? Pues que un objeto puede pertenecer a dos... ¿Pero aún has visto lo de las interfaces? En la programación tuya. Sí. Això, no sé si... estoy dubtant encara de si voreu ja la setmana que ve o començar en fitxers. ¿Vale? No sé, porque lo de las interfaces volvía a cambiar y tal, pero bueno. Pero es eso, ¿no? ¿El qué? Lo de que eso, la multiclase, que puedas, o sea, que un objeto pueda pertenecer a diferentes clases a la vez. Más o menos. No es exactamente vale, eso, pero podría ser una utilidad, digamos. Porque hasta ahora només una clase, un objeto, sí. Una clase puede ser filla només de una clase.
Eso es. Es que en el juego se me había ocurrido una cosilla, yeah, pero tal y como lo hacemos no, yeah, no se puede, pero con esto sí. Pues será una sí, forma de simular que una clase pugui ser filla de moltes classes. No filla, però sí que implemente això. Que pueda coger de las dos, a eso me refiero. Más o menos. Mm. Vale, pues nada, pues ya lo veremos. Vale. ¿Seguim o teniu més dubtes o algo? Que por mí ya. Vale. Ah, pues seguim. Vale, pues estàvem veient això. Està clar també els atributs estàtics i com faríem una funcioneta estàtica per accedir a aquests atributs. Val? Si volem que se cride sense ningú objecte, pues la definirem estàtica per a ser invocada d'aquesta forma. Bueno. I estan cridant el telèfon, a veure si l'agarren. Bueno. Vale. Utilitats de mètodes estàtics. Alguns exemples que ja havíem usat abans de la programació d'objectes, tindríem això. Per exemple, quan diem, fes una funció que calcule l'àrea del triangle, que li passes tal i tal. Val? Pues així tu estàs cridant a l'àrea del triangle sense posar, perdó, sense posar-li així davant ningú objecte. Pues eixa funció la definíem com a estàtic. O qualsevol funcioneta d'aquestes de llegir, de teclat, o d'imprimir, o de lo que siga. Era un estàtic. Jo no la cridé sense ningú objecte davant. O llegir enter, o lo que siga. Altres mètodes existents en Java. Eixe println, així estem posant-li el nom d'una classe. Val? I, o, bueno, un paquet i una classe i un tal, però no un objecte. I així també, l'integer parseInt, el parseInt és un mètode estàtic de la classe integer. Val? Li passem el nom de la classe, punt, nom de mètode. No se posa així ningú objecte. Pues això són també mètodes estàtics. I bueno, exercici sobre mètodes estàtics. Fes l'atribut estàtic quantitat que has creat en la classe... Fes que l'atribut estàtic quantitat que has creat en la classe cotxe siga privat. Per tant, caldrà un mètode per a consultar el seu valor. Crea el mètode aquest quantitat que retorni la quantitat de cotxes existents. Tenint en compte que ha de ser un mètode estàtic, ja que no s'aplica cap mètode en concret. Finalment, mostra la quantitat de cotxes creats usant el mètode tal, tal, tal. És a dir, agarrem i li diguem així en la classe cotxe, eixe atribut quantitat, el posem privat. Val. Ara, per a poder accedir des de fora, des del concessionari este, eixe quantitat, ara no podem, doncs ara el que voldrem és que, en compte de cotxe.quantitat, dir-li cotxe.getQuantitat. Vale? Està clar que voldrem això? I així no se li posa ningú objecte. Així li posa la classe cotxe. Cotxe, dis-me la teva quantitat de cotxes que tens. Vale? Pues eixe getQuantitat estem cridant-lo en una classe i, per tant, ha de ser un mètode estàtic. Vàries formes de crear-lo. Si ja sabem com és la crida, pues li diguem així... Vés-te'n així i dir-li, crea-me-la tu, crea't el mètode aquest quantitat tal. I venim així, al cotxe, i m'ha començat a fer això, no me l'acaba de fer, però ella de moment m'ha fet el aquest quantitat este. O bé, val? I m'ha posat estàtic, perquè sap com estic cridant-lo jo, val? Sap com estic invocant-lo, en el nom de la classe puntal, ella m'ha posat l'estàtic. O bé, si jo li dic, insert code, fes-me el get, el getter, de l'atribut quantitat, ell també me posa estàtic, val? Perquè sap que aquest atribut és estàtic. Val? Igual dona posar pues, return quantitat que return cotxe.quantitat. Val? I bueno, una volta ja està fet, o, bueno, o si el fem des de zero, pues, públic perquè pugui ser d'això. És, anem a provar a no posar-li estàtic. Retornaria un enter, se diu getQuantitat, i això té que retornar eixa quantitat o eixa cotxe.quantitat. Ah, si ho posem així, ara, des del concessionari, clar, me dona error perquè me diu... non-estàtic mètode getQuantitat no pot ser referenciat des d'un context estàtic.
Em diu, el mètode d'aquest quantitat no és estàtic. Què fas cridant-lo amb una classe? Dius, així hauries de posar un objecte. I dius, no, és que no m'he enganyat així, m'he enganyat allí. Val? Este no és l'error. L'error és este d'ací, que realment això devia de ser estàtic. Públic estàtic in get quantitat. Val? No sé si així me farà surround, no res. Per tant, jo tinc que vindre ací i dir-li públic estàtic, posa estàtic perquè vull que siga invocat d'esta forma, amb cotxe.getQuantitat. Val? No amb, si vull que sigui una classe, doncs tinc que posar-li l'estàtic. Val. Ah, bueno, i concessionari, tal. Ara desapareix això i ara ja... No sé si hi ha un error més. L'executem. Tres cotxes. Val? Ja estaria el 26. Aquí el 26 ho posarem. Ah, sí, exercici 26. Més coses. Vale. Pues ja hem vist atributs i mètodes estàtics. Anem a veure un poquet sobre la classe Object. Si recordeu, tot en Java són classes, i totes les classes que ja estan definides, com les que nosaltres mos creem, encara que no li posem l'extens, són filles de la classe Object. Val? Per tant, la classe Object és la classe més genèrica de totes i dins ja hi ha altres classes definides. Pues estarà la classe ArrayList, o la classe HashMap, o la classe String, o les classes que mos definim, totes són filles d'aixes. Hi ha una jerarquia d'unes classes dins d'altres, etc. i tal, vale? Però hem de tindre clar que la classe que hi ha per dalt de tot és Object. Tindrà també, pot ser que tinga uns atributs, tindrà uns mètodes, etc. Diu, algunes classes que hem vist també estan en aquesta jerarquia. El String, l'Integer, recordeu que fem Integer, Parse, Float, Integer és una classe, Float, ArrayList, Exception, tot això són classes que han anat apareguent, Null Pointer, Exception, aquestes dues últimes seran filles d'una classe Exception, etc. Vale? I les classes que defineix el programador també són filles d'Object. Encara que no posem l'extens, són filles d'això. Pues la classe d'aquest Object té diversos mètodes. En veurem dos que són molt importants i que ens serviran de molta ajuda en les nostres classes, que realment ja els han vist. Val? Però potser els han vist de passada, pues, així se veuen pues, un poc més en detall. El mètode de toString, el toString retornarà l'estat de l'objecte en forma de string, val? Tant si té... un array dins o un objecte o un float o un tal, doncs es retornarà tot el que volem en forma de string. No mostra res. Sempre retorna un string. I el mètode equals serveix per a veure, retornarà un booleà per veure si dos objectes són iguals o no, ja que recordem que dos objectes no es podien comparar amb l'igual-igual, perquè si això només mos deia si dos objectes apuntaven a la mateixa zona de memòria. Diu, però no ens servirà de molt eixe toString i l'equals que té la classe object si no el sobreescrivim posant el nostre codi al nostre gust. Anem a veure aquests dos mètodes. El mètode toString, com ja hem dit, serveix per a retornar en una cadena tal, quan hi vam dir. ¿Vale? És a dir, jo vull, per exemple, dir mostra'm per pantalla el al1.toString. Si no haguera posat aquest toString i si no l'haguera definit, pues el al1, o, bueno, o encara que posi això, si jo en la classe alumne no m'he definit el toString, això ens mostrarà una cosa com això, alumne arroba tal. És a dir, el mètode, no, si no l'hem definit el toString, podem posar alum.toString, per què? Perquè l'alumne, encara que no el posem, és filla d'object, i com object sí que té toString, no me dona error. Ara bé, el toString de la classe object simplement el que fa és retornar una cadena amb l'adreça en memòria d'aquest objecte. Val? Per tant, això no és el que volem. I, per tant, el que hem de fer és sobreescriure aquest toString. Per tant, agarrem la classe alumne i li diem anem a sobreescriure el mètode toString que ens retorna un string. I volem que ens retorni pues, tot el guapet que vulguem fer això. Nom, dos punts el nom, edat, o el que sigui. I NetBeans ens pot generar el toString automàticament. Crec que ho hem comentat alguna volta. Faríem per així clic dret, insert code, toString i triaríem el que voldríem. Sí que ho han comentat, no? No cal que ho faci. No?
Con general to string, val. I per tant, a partir d'ara, si fem sistema.println alun.string, doncs ara sí que ens mostrarà el nom tal, tal, tal. De fet, en la crida println no cal ni posar el toString, ja que si el println rep un objecte, crida automàticament el toString d'aquest objecte. Per tant, podem fer mostra alun. Abans, quan no teníem el toString este fet, doncs això sí que ens mostraria una adreça en memòria. Però ara el println, el mètode ixe, el que fa és cridar el toString d'alun. Per tant, al println li podem posar o un string, perquè així estem passant-li un string, o li passem un objecte i este println ja crida el toString d'aquest objecte. I per tant, tant esta instrucció com esta faran exactament el mateix. Per tant, a partir d'ara, no cal posar println d'alun.string, ho fem simplement mostra'm alun i ja està. Després, la classe ArrayList. La classe ArrayList, havíem dit que és una classe, una ArrayList és una classe. I ArrayList també té la seva implementació del toString. De forma que si fem un println d'un ArrayList d'alumnes, el println retornarà una cadena amb la concatenació dels resultats del toString de cada alumne de l'ArrayList. Què vol dir això? Jo tinc un ArrayList d'alumnes, així l'omplic i tal, i li dic, mostra'm per pantalla eixe ArrayList. Això que me mostrarà? Me mostrarà una coseta així, un claudator i un claudator. I després, per a cada element de l'ArrayList, me posarà un parèntesi, me cridarà a l'ArrayList, al toString d'eixe element de l'alumne i me tanca el parèntesi. Me posa una coma, un parèntesi. Crida el toString de l'alumne d'eixe objecte, coma, tal, tal, tal. És a dir, el toString de l'ArrayList és cridar moltes voltes als toStrings dels diferents alumnes de l'ArrayList, dels diferents objectes, i posant-li també al principi del claudator i al final del claudator i unes cometes pel mig i uns parèntesis per així. No sé si m'explica. Sí. Vale? Per tant, per què mos funcione? El println d'un ArrayList tindrem que definir el toString de la classe alumne. Val? Perquè si no, mos mostraria una adreça de memòria, coma, una adreça de memòria, coma, una adreça de memòria. Si jo tinc, així, la classe prova és esta, i jo tinc, no ho veuré això, player, bueno, així pot posar un client. Client, i jo tinguera un array list de client igual a new array list i el clients, array list de client, clients, importem l'array list, anem a fer això més facilet, el nom i l'edat, no sé, int edat i client int edat i dis.nom igual a nom i dis.edat igual a edat. Va, si jo ara faig això i li dic en clients add un new client de este nom i esta edat. I fem lo mateix amb un parell més de això i li dic este és este, i este és este, i este és 44, i este és 55. Va, si jo ara li dic mostra'm a clients, me mostra tres adreces de memòria amb el claudator així, la coma i el tal. Val? Me mostra tot això. Però, si jo ara me'n vaig al client i li definisc el toString, insert code del toString,
Eixes dos. Bueno, si vull llevar-li això de client, pues tal, no sé el que vulgui. Bueno, així la mateixa. Bueno, no li vaig a llevar, per lo menos. Bueno, i lleve la paroleta esta de client. Pues ara, quan ho execute, me trau que per a cada element de l'array list me crida el toString d'un, el toString de l'altre i el toString de l'altre. Vale? Si no mos agradarà aquest format d'esclaudators i tal, pues bueno, pues ja mos fem una funcioneta que recorrega l'array list i ja que ho faça de la forma que siga. Vale? Bueno. Vale, pues exercicis. El toString de la classe cotxe. Crea el toString de la classe cotxe per a que retorni una cadena amb este format. Bueno, com ja és tardet, no vaig a fer-lo, però crec que no té massa complicació. Val? ToString sabeu fer-lo. Si voleu, ho feu automàticament, però després que tingui aquest format, doncs, bueno, s'ha anat construint una cadena que tingui així la marca, a continuació el model, un tabulador, la matrícula tal, unes quantes ratlletes, no cal que les conteu exactes ni res, unes quantes ratlletes. Després un intro, un barra N, tal, un barra N, que recórrega l'array list, perdó, el vector de revisions i per a cada un pues, que me posa el numeret i un sí o un no, si és un true o un falsa i tal. Sabeu fer això, no? O no? Ves. Sí? Vale. Res, després fes crides des del main per a mostrar amb aquest format les dades de dos cotxes. Pues, en un d'ells enviant a println la cadena que retorna al toString, en l'altre enviant a println el cotxe directament. És a dir, en un, per fer això, cridaríem amb cotxe 1.string i en l'altre println de cotxe 1. Val? Simplement és això. Mostra les dades de l'array de cotxe separador. Tenim un array list de cotxe separador, pues, mostra les dades aixina. Pues, caldrà recórrer... bueno, no era un array list, era un array. Si era un array, pues, seria recórrer tot l'array i per a cada un pues, mostrar l'element d'ixe. Ara, crea un array list de cotxes, posa'n alguns i mostres tots sense cap bucle. Era simplement això, println del cotxes. Val? En el toString de la classe de segona mà, crea el toString de la classe cotxe de segona mà per tal que retorni una cadena amb totes les seues dades i també els quilòmetres. Caldrà invocar el toString del cotxe. No fas un copiar i pegar, és a dir, anem a fer un poc per damunt damunt, agraïm la classe cotxe, i este era l'exercici 27. Constructor, bueno, així mateix. I li diguem insert code i fem el toString. Ja està fet. Ah, doncs pues ja estava fet. Ah, pues ja el vaig fer jo. ¿Vale? Per tant, el toString seria aixina. M'agarra una cadena i vaig construir-la. La cadena és el que ja té, més la marca, el model, la matrícula, les ratlletes, tal, me recórrec les revisions i si s'ha passat aquesta revisió me poses un sí, si no me poses un no, etc. Vale? Ja estaria així. Aquest seria l'exercici 27. I el 28 en la classe cotxe de segona mà, agarrem el cotxe de segona mà, no sé si també ho hem fet, no. Vale. Pues agarrem així i jo me faig el insert code de el toString. Vull que és quilòmetres i este toString pues, simplement me mostra els quilòmetres. Val? I no, jo voldria que me mostrara el mateix que mon pare, val? Que el cotxe més els quilòmetres. Pues li agarraria i diria string s és igual al, o bueno, o return, no sé, return, el super.toString concatenat amb els quilòmetres. Bueno, no sé si li posar un intro per així i els quilòmetres igual a tal. I ja estaria. Se'n recordeu, no?, del super, el que feia era cridar-me al toString de mon pare. Si estic en la classe cotxe de segona mà, me va cridar el toString de cotxe més els quilòmetres. Sí? I aquest seria el 28.
Vosaltres me pareu, vale? Si d'això. Mostra les dades del cotxe antic amb este format. Pues res, aniríem al concessionari i així, si tindríem el cotxe antic, pues, per això, el cridar el sout d'aquest cotxe antic. Afitxa la release de cotxes, el cotxe antic, i torna a mostrar tots els cotxes de la llista. Fixa't que per a cada cotxe de la llista, l'intèrpret de Java t'ha sabut invocar el toString de cotxe o el de segona mà. Vale, això per el polimorfisme que veiem l'altre dia. Si així jo tinc en el main, tinguera així un array list de cotxes, o els exercicis anteriors, no sé si tindrem per així. No estan els cotxes aparadors, però... Afitxa la release de cotxes, vale, això és el que havíem fet abans. Bueno, total, si jo tinc una release de cotxes, dins puc posar o cotxes de segona mà. Val? Pues quan jo mostrara, anem a fer-ho així, jo tinc un array list de cotxe que li diuen cotxes igual a new array list i ahí dins posa cotxes cotxes.add un new cotxe tal i cotxes.add new cotxe de segona mà, etc. Pues quan jo no existeix el constructor, no existeix este. No sé quant estic fent. Una, dos, crec que eren quatre strings i un enter. Quan jo fas així un sort de cotxes, val? El println este cridarà al toString de la classe ArrayList. I el toString de la classe ArrayList per a este cotxe cridarà el toString de cotxe i per a este cridarà el toString de cotxe de segona mà. Val? Per tant, per a este me mostrarà totes les seues dades i per a este me mostrarà totes les seues dades i els quilòmetres. Val? Bueno. Res. Vale, ja hem vist el toString. El mètode és equals i el hashcode. El equals ja havíem parlat d'ell? Alguna vegada. Alguna vegada, vale. Bueno, ja sabem que comparar dos objectes no podem posar l'igual-igual perquè compara les adreces de memòria. Per tant, utilitzarem el mètode equals de la classe object. Exemples d'ús. Si tenim així dos alumnes, pues, ho farem així. If alu1.equals alu2, així li posem un objecte i dins del paràmetre un altre. Val? Això comprova si eixe és igual a que eixe. Diu, ara bé, el mètode equals de la classe object no pot saber quan dos alumnes són iguals. Val? I per això només dirà, eixe equals és de la classe object. Val? Per tant, si fem això, pues, mos dirà, això serà true si els dos apunten la mateixa suma de memòria. Per tant, serà nosaltres en la nostra classe li haurem de dir quan dos cotxes o dos alumnes són iguals. Val? Si tenim així la nostra classe client, si jo així li dic, jo dic un client, client segon igual a new client per 10 i jo tinc un client C2 igual a new client per 10. Caram. Si jo li dic sort C1 igual a C2, això que em va mostrar? True o false? False. Vale? Perquè són iguals però apunten a diferent zona de memòria. Si jo li faig sort de C1.equals C2, això me va mostrar true o false? False també. Perquè aquest equals està agarrant el de la classe object. I de la classe object simplement està fent si eixe és igual a eixe. Val? Per tant, jo tinc que definir-me en la meva classe client quan considere
que dos clients són els mateixos. Val? I per això doncs vaig a reimplementar la classe esta equals. Val? I puc fer-la a mà o bé dir-li fem-la tu i si acaso ja la modifique. Equals en hashcode. I li dic, quan considero jo que dos clients són iguals? Quan tenen el mateix nom o quan tenen el mateix nom i la mateixa edat? Val? Si vull que amb el mateix nom posa només este i me posa el hashcode, no fem cas ara de moment d'ell. Val? I l'equals que m'ha fet és això d'ací. Si en contra d'això, jo ara li dic, vale, pues no, que si, jo considero que sí que són iguals quan tenen el mateix canal. Hashcode, què fa? Què li passa? Este. S'ha ratllat? Ara. Equals. Quan tenen el mateix nom i la mateixa edat. Llavors m'ha fet l'equals este que té tot això d'ací. Anem a veure com funciona això. A l'equals, dius, li passa un objecte? Ei, no li passa un client? Dius, no, perquè si no, no estaré overridant-lo. ¿Vale? Perquè estigui overridant-lo, això ha de ser de la classe object. ¿Vale? Per tant, el primer que fa és dir, si el disc és igual a l'OBJ, és a dir, si este d'ací és el disc, és igual al que me passes com a paràmetre, és a dir, si estan apuntant a la mateixa zona de memòria, doncs ja no cal veure res més. Seguiu? Si S és igual a S, diu, retorna true. Si estan apuntats a la mateixa zona de memòria, retorna true. Altra cosa, jo voldria saber la classe d'esta, si és la mateixa que client o el que sigui, però abans de veure la classe, si este fora null, si m'estan passant un objecte que no té ni memòria reservada, me donaria error el fet de voler consultar la seva classe. Per tant, primer vaig a veure si està apuntant a null. Si el que me passen està apuntant a null, segur que és falsa, no són iguals. Val? Ara bé, si han aconseguit passar fins ací, és perquè no són nuls. Per tant, dic, vaig a veure si la classe del this, és a dir, si this.getClass és distint de la classe d'este paràmetre. Perquè si així estiguen passant-me, si sé un punt equals, no sé, si així m'estan passant un nom, no. Val? Això és un client, però això és un nom de client, és un string. Doncs pues, eixe no és igual que eixe. Sí? Per tant, hem de veure si esta classe és igual que esta classe, això és de la classe client o això és de la classe string. Per tant, així li diríem, si és de distinta classe, retorna fals, segur que no són iguals. Vale. Si hem pogut passar fins ací, és perquè ací els dos són de la mateixa classe. Diu, pues, ara jo el que me falta veure és comparar si l'edat d'un és igual a l'edat de l'altre i si el nom d'un és igual que l'edat de l'altre. Però per accedir a l'edat i al nom d'este, com és object, no me va deixar accedir. Què faig? Tinc que fer-li el càsting. Te'n recordeu? I per tant, m'agarro una variableta, li dic així, li he dit other, li hauré pogut posar-li objecte 2 o el que siga, val? O objecte castingat, i li dic, així tinc un objecte que és el mateix que m'han passat com a paràmetre, però castingat, amb el càsting. I ara ja en other ja puc comparar-ho amb el this. I li dic, si l'edat de this és distinta de l'edat de l'other, pues retorna en fals. Si no, si haver sigut la mateixa, dius, pues ara mirem si són iguals este i este. Així he utilitzat l'equals de la classe objects, però això igual donava en fer-ho així. If this.nom.equals, ¿vale? Per a comparar strings, s'utilitzava també amb el propi equals, ¿vale? Amb el other.nom. ¿Vale? Donava igual fer-ho aixina que aixina. ¿Vale? És a dir, si aixina nom és igual a aixina, recordem que un string no puc comparar-lo amb l'igual, igual. ¿Vale? No, no puc comparar-lo, per tant, amb l'equals. Si no són iguals, per retur fals. I si no, true. Sí? Molt. Entonces, si no, jo considero que dos alumnes, dos clients són iguals si tenen el mateix nom i prou. Vale, doncs m'oblide d'això d'ací, això li borre i ja està.
Per tant, només me retornarà false pues, si el nom és diferent. O, bueno, o al revés, si el nom és diferent, me retornarà false. I independentment de l'edat, si el nom és igual, pues, ja me va retornar true, encara que tinguem diferent edat. Vale. Bueno, això és l'explicació que hi ha aquí i tal. Per tant, la classe alumne haurem de sobrescriure el mètode equal amb les condicions que han de complir tal, el que siga. Dius, i no podríem dir-li d'alguna altra forma en compte d'equals? És a dir, jo eixe equals, per què li tinc que dir equals? No podria dir-li igual o objectes iguals o el que siga? Diu, home, poder podries, però seria poc útil. Val? Diu, és important que reimplemente eixe mètode equals de la classe object, ja que eixe mètode és invocat per certs mètodes d'algunes classes com l'ArrayList. Per exemple, l'ArrayList, recordeu que tenia un mètode contains per veure si eixe ArrayList conté tal objecte o tal número. No sé si recordeu de, vale, el contains. Pues dius, si l'ArrayList este conté eixe alumne, què vol dir el conté? El contains el que farà serà recórrer component a component de l'ArrayList i veurà si algun alumne de l'ArrayList és equals a eixe. Val? Per això és important que tinguem definit el equals. Val? O l'index of. L'index of li diem ArrayList d'alumnes, dis-me en quina posició està l'alumne 1. El que estem dient-li així és dir, alumnes, dis-me en quin índex està un alumne d'ací que és igual, que és equals a este. O així li diguem a ArrayList d'alumnes, esborra de la teua llista un alumne que siga igual, que siga equals a este. Val? Per tant, tant el contains com l'index of com el remove estan cridant a l'equals d'alumne. Sí? Per tant, dius, vale, per a comprovar que dos objectes són iguals, sí, pues en comptes de ser un t-quals, pues jo li podria dir, no sé, és igual, ser un és igual a tal, caram, és igual a ixe, i jo així, en comptes de l'equals, me podria definir un igual, val? No lo derribe, i ja està. I, vale, i això així me funcionaria bé. Però si jo tinc un array list de clients, i jo vull dir-li, no sé, if clients punt contains, espera, if clients contains té un objecte igual a C1, pues que me ho diga, sort, pues sí que està en la llista o no està. Val? Eixe contains no va a cridar al mètode igual, va a cridar al mètode equals. Val? Per tant, este, això me donaria, no me'l trobaria, eixe C1 encara que estiguera. Per tant, jo el que tinc que fer és posar el mètode equals. Perdona, no lo encontraría porque llamaría al clar, equals i, clar, que apuntan a la misma zona de memoria. A veure, quan jo li dic... Ara ho va borrar. A veure... Jo imaginem que així, en clients ADD, jo li he posat així un PEP 10. O igual dona 11. Val? És a dir, jo així vull dir-li, en l'ArrayList clients, n'hi ha un client, l'ArrayList conté el client C1 i el C1 és PEP 10. Val? Per tant, l'ArrayList sí que té un element PEP, bueno, no me'l dona igual, no he posat-li 10. Sí que té un PEP 10, però no me funcionaria perquè este contains crida per a cada element al equals. I com el equals de client no està, va a cridar a l'equals d'object. I per tant, l'equals d'object dirà, a veure, este d'ací és igual a este d'ací? No és igual perquè són diferents zones de memòria. És que d'ací una distància és un poc difícil d'explicar.
Perfectamente, sí, sí. ¿Sí? Tienes que reimplementarlo para comprobar el nombre y la edad, o solo el nombre y ya está. Este contains está cridant a l'equals. Si tú no lo implementes, el equals de la clase client, pues crida a l'equals de object. Y el clause de object fa comparació d'esta. I no volem. Per tant, com jo vull que me cride a l'equals que jo considere, tinc que dir-li a este, tinc que implementar el mètode equals. Vale? I per saber si està ben posat, perquè si jo l'havia posat així, string, o el que siga, o així li posa, que tenia així, alumne o client. Si es posa client, diu, vale, me funciona. Però no, no estaria cridant aquest contains, no estaria cridant-me a este equals. Perquè no estic sobreescrivint-lo. Si jo així faig la prova i li dic override, me diu, no, no està sobreescrivint. En la classe object no hi ha ningú equals que així tinga un client. Val? I el mètode no sobreescriu. És object el que tinc que posar així, perquè el sobreescriga. Val? Cal anar en compte això. Sempre que se sobreescrivim, posem l'override este, perquè no serveix per res, però pel programador diguem que sí que serveix, val? Per donar-te compte que si estàs sobreescrivint-lo o no. M'explica? Per tant, equals... Sí, si jo vull saber simplement si dos objectes són iguals, doncs pues vale, puc dir-li la funcioneta com vulgui, igual o equals o tal. Ara, si vull utilitzar el contains d'un ArrayList o l'IndexOf o el Remove o el que siga, pues ahí sí que tinc que, per botons sí que tinc que tindre l'equals ben definit. Si no, no me va a funcionar. Val? Eixe contains el que fa és això. Cridar per a cada element de l'ArrayList, veure si eixe element és equals a este. Si l'altre element de l'ArrayList és equals a este. Si l'altre ArrayList és equals a este. Vale? Per veure si el conté. Si algun és equals a eixe, doncs sí que el conté. L'IndexOf, el mateix. El que fa l'IndexOf és recórrer tota la ArrayList d'alumnes i dius, este element d'alumnes és equals a este? No. L'altre element d'alumnes és equals a este? Sí. Per tant, me retornarà a eixa posició. I el remove el mateix. Es veurà un element, un alumne de la llista que siga igual que eixe. Igual en quin sentit? Igual en el sentit que jo li he dit en la classe equals. Ai, perdó, en el mètode equals. Pues, vale. Si jo li havia dit que en que tinguen el mateix nom ja són iguals, pues en este cas d'ací, encara que este siga PEP10 i jo ací, el client 1, fora PEP15, pues me dirà que el conté? Sí. Perquè clients té un conté que és igual que C1, este d'ací és igual que este. Dius, no és igual, este és PEP10 i este és PEP15. Però en, en la meva forma de jo dir-li igual, que quan jo considero que són dos iguals, jo no li he posat a ser res de l'edat. Jo li dic simplement que si tenen el nom diferent, doncs són diferents. Però si no, és a dir, si tenen el mateix nom, ja són iguals. Retur true. M'explica? Sí? Sí. Bueno, vale. De totes formes, si després tingueu dubtes, en qualsevol moment me pregunteu. Vale. I per tant, això és una explicacioneta de com funciona l'equals, val? el que ja havíem dit. I així uns exercicis, doncs això, fes el mètode equals de la classe cotxe, tenint en compte que dos cotxes són iguals si tenen la mateixa matrícula o no i, o si tenen el mateix número de bastidor. Pues vindríem a la classe cotxe i li diríem, anem a fer el mètode equals, este és l'exercici 29, este és este. I li diríem exer29 i li diríem fes-me l'equals i després jo ja el modifique. Insert code, l'equals i vull que siga la matrícula i el bastidor. Clar, així m'ha fet este equals, tal, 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 que només seran iguals si tenen, només retornarà true si no ha passat per ací i no ha passat per ací. No este i no este, per de Morgan, és el mateix que serà true quan siga igual... m'estic fent un lío, val, a aquestes hores. Però, bueno, ací retornarà true
si tienen igual matrícula y igual bastidor. Pero el exercici me diu o. ¿Vale? Per tant, bueno, jo això puc fer-ho conforme me dóna la gana. És a dir, jo podria dir-li, pues, si tenen el mateix bastidor o mateix matrícula, pues return true. Return true. Else, return false. ¿Vale? Mira, això és així, però pues, borre. Està clar? O sigui, si ens fem un lío entre una cosa i l'altra, doncs podem fer això com vulguem. Mateix bastidor, doncs si this.numBastidor, bastidor era un string, el bastidor és un string, punt equals al other.numBastidor o this.matricula.equals other.matricula return true else return false. Sí? I si volem and, pues and. Val? Però és saber modificar l'equals este i ja està, val? Tot això el deixem igual, però l'últim, quan considerem que són dos cotxes són iguals, doncs, o quan coincidisca el bastidor o quan coincidisca la matrícula seran iguals. Si coincidís un dels dos, són iguals. Val, doncs ja tindríem. Ara, crea dos cotxes amb les mateixes dades i que són iguals. Doncs anem al concessionari i crearíem dos cotxes amb les mateixes coses i tal. Pues, el que sigui. Molt bé, massa. Cotxe C1 igual a... Bueno, no vaig a fer-lo, val? Però crec que és fàcil, val? Ens creem dos cotxes i diguem if c1.equals c2, pues són els mateixos i si no, no són els mateixos. Posa'm d'aixòs cotxes en l'array list i comprova'm el contains si aquest cotxe està o no en la llista. Val? Simplement, if nom de l'array list, if cotxes.contains entre parèntesis del cotxe, pues, true si que està, false no està. Fes l'equals de cotxe de segona mà de forma que dos cotxes de segona mà són iguals si, a més de tindre el mateix bastidor o matrícula, tenen els mateixos quilòmetres. L'equals de cotxe de segona mà haurà d'invocar l'equals de cotxe. Comprova des del main que dos cotxes de segona mà són iguals. Enviem el cotxe de segona mà i faríem l'equals. És l'exercici 30. I crearíem el insert code del equals. Eixe i eixe. Val. I tal, tal, tal. Bueno, i així simplement podríem dir-li en compte de tot això pues li podríem dir return bueno, el other cotxe de segona mà other igual a bueno if this punt equals obj si no són iguals segons mon pare, pues return false. I si no, pues ja m'agarre això d'ací altre. El other era cotxe de segona mà, tal, l'OBJ, i així li diríem això. Cotxe de segona mà, cotxe de segona mà, tal, tal, tal. Vale? És a dir, l'equals del fill, és a dir, mira a veure si no són iguals segons mon pare, segons un cotxe normal, si este cotxe no és igual que el que me passes com a paràmetre, doncs pues, return false. Si per ara sí que són iguals, dic, pues, vale, aquest objecte li faig el càsting per accedir als quilòmetres
I ara ja dic, si tenen diferents quilòmetres, doncs és fals, si no retortuga. Val? I des del main doncs seria crear dos cotxes i veure de segona mà i veure si són iguals, etc. Val. El hashcode, bueno, vas explicar-lo un poquet com a curiositat, o si que li pegui una llegideta, però tampoc vaig a demanar massa coses. Que no, ja mos en passem, no dona temps. Bueno, li pego una llegideta i me pregunteu, val? És simplement per a anar més ràpides, diguem, les búsquedes en arrelis grans i tot això, val? O en Hashset o Hashmap, pues això. És, diguem, assignar un numeret a cada objecte, val? Per exemple, no sé, a tots els cotxes o el que siga, si poguérem ordenar-los, és assignar a cada objecte un numeret. Val? Un numeret en base a una fórmula. Eixa, per exemple, pues 53 multiplicat per no sé quantos, tal. Val? De forma que per a trobar un element en una llista, pues, serà més fàcil a partir d'aquest numeret. És un poc difícil d'explicar, val? Però bueno, li pegueu una llegideta i això. Entonces, aquest hashcode pues, es tracta de fer-lo obtenint un numeret a partir dels atributs i això, a partir de tots els atributs que té un element, que té un objecte, fa un numeret. Entonces, si dos objectes obtenen el mateix numeret, vol dir que són iguals, val? I podria ser que per casualitat, dos objectes que són molt pareguts que tingueren el mateix numeret. Val? Però en aquest cas ja se cridaria a l'equals. És a dir, el contains i tot això, en principi van a cridar al hashcode perquè anirà més ràpid a la búsqueda i si coincidiren doncs ja cridaria a l'equals. Val? Bueno, no vaig a demanar-lo, però li pego una llegideta que és interessant. I res, l'únic per acabar el tema este és tornar a veure la classe ArrayList que ja l'havíem vista, però així s'explica més, perquè havíem vist la classe ArrayList, però en dades, diguem, numèriques, val? O de strings o tal, però ara tindrem ArrayList d'objectes. I també li pego una llegideta a això, simplement per damunt, doncs hi ha els mètodes de l'ArrayList. Doncs, l'ADD, doncs, afitxo un element al final de la llista, la primera és la 0. Fent un exemple d'un ArrayList de països, val? De strings. Pues jo li faig països ADD, Alemanya, i jo me faig l'ArrayList de strings i jo afixo un string. Un ArrayList d'integers, d'enters. Així no se posa el tipus, se posa la classe. No posem int, posem integer. Pues jo afixo estos numerets o afixo una variable de tipus entera. I també puc tindre un ArrayList d'objectes, de cotxes. Per tant, jo a cotxes li afegiré un cotxe, val? Que ja tinc definit així com new cotxe, o puc afegir-li un new cotxe de tal. O bé, si l'ArrayList no li indica així de què és el cotxe, val? Pues, diguem que m'ho admet tot, ADD, puc posar-li un string, puc posar-li un numeret, puc posar-li un cotxe. Dius, entonces, per què estem fent això? Pues perquè serà important, perquè si després anem a llegir coses d'ací i volem accedir als atributs, després haurem fet el càsting, etc. Després ho veurem, no deixar del càsting. Però bé. Bueno, entonces, així descriu el ADD posant-li l'element, o l'ADD posant-li la posició i l'element. Pues posa'm en esta posició Itàlia. El set, per a modificar una posició. Diu, pues, en països, posa'm, en la posició 1, me poses Andorra, me substitueixes el que n'hi havia allí. I si jo vull saber el que n'hi havia, pues este set també te retorna el país anterior, per si el volguérem. El remove, jo puc dir-li remove d'una posició. Esborra'm el cotxe que n'hi havia en la posició 0. Val? O bé, remove d'un objecte suprimir. En compte del remove, dir-li la posició, jo puc dir-li borra'm un objecte igual que este. Val? Si en la llista teníem això, jo li dic remove Portugal,
pues me borra un país igual a Portugal, per tant la llista tindrem Alemanya i Itàlia. En el get get de tal posició, pues això. Si li diguem països get de un, pues així m'obtindrà el país que hi havia en la posició 1. Ara, així, veiem la diferència que hem posat en l'ArrayList. Vale. Si jo m'havia definit l'ArrayList de cotxes sense indicar-li que era de la classe cotxe, val? Quan jo faça cotxes get de 0, això me va retornar un object. Així és com si li haguessin posat object. Val? Per tant, això me retorna un object. Si jo vull que assignar-li cotxe C igual a això, pues no me va deixar. Jo li diré, eixe object, castinga-me'l a cotxe. Val? Després jo poder accedir a la matrícula i tal, tal, tal. És a dir, si així no li hem posat la classe, després l'hauré de castingar. Mentre que així, si jo li dic això, quan jo faça cotxes.get de 0, pues això ja me retorna un cotxe, no me retorna un object i per tant no l'he de castingar. L'índex soc, pues lo mateix. Dis-me en quin índex està un país igual que este, etc. Si no l'ha trobat, me retorna posició menys 1. El contains és com si fos l'index of, però en comptes de retornar-me una posició, me diu un true o un false si està o no està. El clear m'esborra la llista. El isempty me diu si la llista està buida o no. El clone entrarem en detall en ell quan veiem les interfícies, val? Però de moment, doncs això, per obtindre un ArrayList, doncs, igual, val? Un clon de d'això. I ja agarrat en pincetes lo d'igual, val? Però bueno, de moment, això. El to array, pues, si volem un array list convertir-lo en un array, pues, se farà d'esta manera. Val? En el cotxe to array, pues, me convertís eixe array list a un array de cotxes. El size, pues, la quantitat d'elements que té l'array list, val? Lo que t'estava dient a tu abans, Rubén. Tal, tal, tal. I per a recórrer-lo, pues, amb el size o amb un tipus for each i tal. I com a exercici d'ArrayList, si volguereu, val? Pues, bueno, crear un ArrayList, afegir pobles, tal, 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 és a dir, provar els mètodes de l'ArrayList. I ArrayList d'objectes, per a practicar amb els objectes, no amb ArrayList de strings o de números, ArrayList d'objectes, pues, podríem provar a fer això, agarrar una classe alumne i tindre uns atributs, tindre uns mètodes, tal, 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 uns mètodes i fer ahí, pues, afegir alumne, llevar alumne, bueno. Això vos llevarà prou faena i ja teniu faena fent l'exercici este del joc de rol i tal, val? Per tant, dedico-vos al joc de rol i si l'acabareu o el que siga, pues, així podeu fer més exercicis. De totes formes, si me'n recordo, pues, vos passaria les solucions d'això. Si les tinc, vos les passaré. Si no, quan passa un vídeo ja ho veuré. Val? Després, en la classe principal, pues, crear un array list de grups, d'alumnes, i bueno, si teniu menús per a fer coses i tal. Vull dir, avorrir-se no us avorrireu. Val? Vull dir, faena en teniu. No vull que feu aquests exercicis perquè ja teniu faena amb el treball este. Però, pues, si tinguereu més temps, si volguereu alguna cosa, pues, això és. Perdoneu perquè s'han fet molt llargues aquestes hores, però bueno, hi ha voltes que deixen més curtes que altres. Dubtes de lo que hem vist? Una cosilla. Con què letrilla? A ver, en el equals, ¿vale? Sí. Este que estábamos hablando. Vale. En el UML del juego, sí. Lo que está entre paréntesis es lo que le pasas como parámetro. Ah, vale. Sí, es que como no sé mucho de UML... Sí, no, aún está... ¿Sabes en qué página está eso? Ahí, justo ahí, acabo de pasar. En la página 6. Ahí, el equals. Ah, vale. ST2.steam. Sí. Si le pasas eso, entonces ya no lo sobrescribes, ¿no? Vale. Ya sé qué vas a decir. Que así habría de ser object, vas a decir, ¿no? Sí. Sí, correcte. Sí, vale. Està ahí posat el team eixe, pues, si no feu cas d'això. Object. Ah, vale. Això és un copiar i pegar de no sé on. I vale. Bueno. ¿Sabes qué pasa? Que lo que hablábamos antes de lo del número de equipos, como el array es privado... Sí.
cuando quiero hacer el this.size, no me deja, claro. Sí, pero tú lo haces dins de la clase. Sí, pero no me sale. ¿Cómo que no? Pongo... Si estàs fent-ho dins de la classe, segur que te va deixar. Punto. No sale el size. Bueno, clar, estàs fent-ho en una classe hereta o en... No, en player. En player. Sí, tengo un array list de team. Sí. Cuando le digo this punto dentro del... Sí, this punto size no. String. This punto teams punto size. Vale. Esta la clave. ¿Vale? El size es de teams. No sale nada. Ah, que la T es mayúscula. Vale, ya está. Ahora sí. ¿Sí? No feu no. cas a estas cosetes d'ací. Vale, això és más o menos orientatiu. Feu cas a lo que vos diga després, ¿vale? Per si, per exemple, això d'ací, dius, ostres, tal, no, un equals normal i corrent i ese equals es para comprobar que un jugador no está en un equipo, ¿no? Podría ser. Porque no puede estar repetido, por ejemplo. ¿Vale? Que en un mateix equip no puguen haver dos jugadors repetits, ¿vale? Que no siga dos voltes. Sí? Digues. Una pregunta respecte a l'exemple que tens ahí en la pantalla que ens has dit que no ho fem exemple, que no fem vol de cas. Sí. Que diu, per exemple, en players, diu equals P, dos puntos, players. Sí. Ahí es referirà a que ha de ser un objecte del tipus players. Correcte. Això t'està dient... I, pues, i el que, team... I ahí lo mateix. I el team serà lo mateix. Sí. Però... Lo que li estava dient a Rubén, vull dir, així a l'hora d'implementar-lo fareu un equals que així li passeu un object, val? Però després dins l'haureu de fer el casting a player, bueno, que ho fa automàticament l'equals quan li feu l'insert code. Val? Això servirà per veure quan dos jugadors són iguals i això servirà per veure quan dos equips són iguals. Quan considerem que dos equips són iguals? No sé si ho dirà l'enunciat, però quan tinguin el mateix nom. I així dos jugadors no, també. No hi ha més atributos. Eh? No hi ha més atributos en el team, solo puede ser con ese. Vale, però en el player sí que hi ha més atributs. Està a punts de vida, punts de tal, punts de tal, però si poseu que siguen, no sé si ho dirà l'anunciat, si posem que dos jugadors són iguals quan només tinguen el nom igual, pues, per a l'hora de dir si un jugador... Mare, si jo... Espera, este no, ho vull fer jo. Este. Si jo així en el main... Jo així diria... Per saber si dos jugadors són... si en la... Tenim una release de jugadors, val? Que siguin jugadors. Caram. Jugadors és una release, val? I jo podria dir-li if jugadors... Jo vull saber... Me van a dir un... És que vull dir tantes coses que... Bueno, quan continueu avant, veureu que en el main... A veure, ho explico així. Mira. Programa principal. En el programa principal hi haurà una configuració que tindrem així, gestió de jugadors, i podrem crear tots els jugadors que vulguem. A on crearem aquests jugadors? En la classe principal tindrem un array list de jugadors. Val? També tindrem un array list d'equips, que no té res que veure en el que està en la classe de jugador ni res, sinó en el main tindrem un array list de jugadors, de tots els jugadors que participen en el joc de rol. Val? Val. Per tant, així... Ja, ja. I d'equipos seria un array de tots els equips que estan dados de alta en el juego. Correcte. Val? Vale, vale. Per tant, tindrem una opció que dirà jugador nou. I per tant, li direm, dis-me el nom del jugador i la guardarem en el nom de jugador nou o el que siga. Nom del jugador. I ara voldrem saber si aquest jugador ja està en la llista de jugadors. Pues si en la llista de jugadors li diuen jugadors, pues li direm if jugadors.contains. Què li posarem així? Què t'han passat? Nom de jugador no. Si jugadors és un array list no de noms de jugadors, sinó de jugadors. Així tenim que posar un objecte jugador que tingui aquest nom.
Per exemple, podríem posar-li un new player de el nom del jugador eixe. Si és que hi ha un constructor que té eixe nom, pues això. Val? Però... Però... Una cosa. Digues. Ahí estem creant pues, que és un nou player. Sí. Per a comprovar si existeix. Correcte. Li estic passant un playeret, vale? Li diu, mira a veure si jugadors, mira a veure si contens un jugador igual que este d'ací. I me creio jo així un jugador, però és simplement per a passar-li al content, si ja està. Val? Que eixe no juga ni res. Jo després, si a cas, ja me'l crearé o el que siga. O si voleu, primer te'l crees. Tu agarres i li preguntes de quin tipus és. És un warrior, és un tal, i tu ja te'l crees i li dius, pues, el P és igual a new warrior o un no, el que siga i tal. I després, eixe P, ja li diràs, si vols, li poses així. Si eixe jugador conté eixe P, eixe jugador que has creat, m'estic explicant molt mal. No, jo t'entiendo. O sea, crear primer el jugador i luego comparar. Correcte. Tu te crees un jugador i després li dius, si eixe array list conté ja eixe jugador que has creat, i clar, així me donarà igual posar-li els punts d'atac, els punts de defensa, punts de vida, perquè l'equals que jo li hauré posat al jugador és només per el nom. ¿Vale? Claro, para eso tienes que tener implementado el equal. Correcto. Vale, ya lo voy pillando. ¿Sí? Porque el contain escrita al equal. Correcto. Objeto. A nivel de... El contain escrita a moltes voltes als equals de cada jugador de la relist. Y lo fa a nivell intern del... Sí, eixe contains no sabem com està implementat, però realment estarà fent això. Recorre. Correcte. Recorre cada jugador d'estos i diu, el primer jugador és equals al que tu li passes, el segon és equals al que tu li passes, quan en trobi hi ha un que sí, pues retornarà a true. Sí, el que és un jugador, diguem, ai, com és la paraula? Així no, que està... Temporal, fictici. Intermedi, exacte, un jugador temporal o fictici, quan ja estic. Sí. Per a comprovar que existís. Clar. I si no existís... Perquè tu així, la idea serà, per crear un jugador nou, tu li diràs, dis-me el nom del jugador, dis-me els punts d'atac que vols, o dis-me els punts de defensa, o dis-me el tipus de jugador i tal. Val? I quan ja ho tingues, doncs tu te crearàs un jugador nou, player P9 és igual a o new warrior, o new lo que siga, o new tal. I després així, lo que siga. I clar, i si ja el conté, tu li diràs, no, dis-me en un altre que eixe ja està. Doncs, per què has demanat tot això d'ací? Sí, tot això. Vale? Si jo en el nom ja vull dir-te si està o no està, doncs no me'l crees encara, i dius, vaig a crear així un nou jugador, un new player, i li passe eixe nom, vale? Me crea un jugadoret així temporal, simplement per passar-li l'est com a paràmetre. Val? Mira, vols així... Ese jugador no se guarda en l'array. No se guarda en l'array list ni res. És simplement per a dir-li, per a saber si està eixe nom o no. Vale? Una història d'esto, madre mía. I si no, pues, com ho teniu abans, ¿vale? Com ho havia explicat abans. Tu demanes el nom, els punts d'atac, punts de vida, punts de tal, i agarres un jugador nou i te'l crees a Xina i després dius, bueno, pues, si ja està creat, pues ja està creat, què li anem a fer? O si vols un bucle i dius, dis-me un altre nom hasta que el nom siga el que jo vulga. Hasta donde he llegado yo, por lo menos, dice eso, que simplemente el equals, pero en ningún momento parece que se pregunte por él, porque claro, es para hacer control de errores, cosas así. Sí, todo eso no lo pone, pero lo que se nos ocurra, bueno, ¿no? Correcte. Home, feu simplement lo que diga sí que ja és molt, ¿vale? Si la cagareu i voleu ampliar, pues ja vosaltres mateixa, ¿vale? Però com ja és molt, no amplieu massa coses perquè estareu molt de temps, ¿vale? Simplement dius, ostres, vull practicar en el contains, doncs vaig a provar a fer això, vaig a provar a fer allò.
Això, més que res, més que puntuar-vos la vostra feina, és perquè s'ensenyeu a fer-ho, val? I me pregunteu dubtes i tal. Però jo, de passo, pues, poso nota. Però m'interessa més que aprengueu sobre això, val? Llavors, el que se vos ocorrega, pues, aneu fent i m'aneu preguntant. Val? A mi, de moment, me quedan los objetos i el programa principal. Pues ja està. Si vols deixar els objetos de moment i fer el programa principal, però si no te donarà temps o algo, perquè potser els objetos és altra volta un poc més de lo mateix, val? Més de grups. El principal, te lo enseño a ver com ho és, si toca arreglar coses, lo que sea. Vale, pues conforme vull gaire. El programa este principal té així gestió de jugadors, gestió d'equips i gestió d'armes, aixos objectes, val? En compte d'objectes, li he dit armes perquè per no confondre amb els objectes de tal. Entonces, clar, això és més o menys, va ser, aquests equips i aquestes armes, crear, va ser bàsicament un copiar i pegar d'això. És més feina de teclejar que d'altra cosa. Entonces, si no voleu fer-la d'armes, pues no la feu, val? Feu simplement les dos i ja està. Val? La de les armes, pues també, opcional, si voleu. Perquè... Vale? Vale. Molt bé. Més dubtes? Vale. No, he llegado hasta ahí, no. Tengo que ver lo de las excepciones, esta respuesta. Y eso también, eso creo que también era opcional. Opcional, sí. Sí, lo es, pero bueno, ya que está. Muy bien, pues ya vale, me preguntan cosetes. Muy bien. Venga, pues, fins ara. Venga, adeu. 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 Adeu.